Soc O positiu, molt positiu. Puc donar sang a tots els positius, com jo, i em puc rebre dels O positius i els O negatius. Per això t'animo a que t'apropis a qualsevol dels caps que participen a la campanya i donis sang. Així tots junts fem més Primària Barcelona. Tots donem.